Voy a aigua. ¿Vols el suc de la mama? No, vull aigua. Un moment, carinyo. T'has de deixar guanyar. Què? Escolta'm, escolta'm bé. La federació encara no té els teus papers, d'acord? No em deixaré guanyar. No sóc com el Carlos, sóc com tu. Escolta'm, Nico. L'Andrés t'ha apuntat per fer-me un favor, però si arribes a la final ens ficaràs en problemes. Diana?